Després de 15 anys treballant braç a braç amb l'editorial francesa L'École des Loisirs, l'editorial Corimbo va iniciar un camí en solitari en el món de l'edició de llibres per als més petits que l'ha dut a convertir-se en una de les editorials independents de referència a Barcelona. 25 anys després, i amb un catàleg amb els millors autors, on conviuen clàssics i contemporanis, Corimbo continua conformant la seva proposta fent realitat la seva principal ambició, que els nens i les nenes xalin de valent amb els seus llibres. Un altre cas d'èxit és el de MTM Editores, una petita editorial independent amb una trajectòria atípica. Dels seus inicis, publicant llibres de creixement personal, amb la publicació de mandales com a fons editorial constant, a especialitzar-se en llibres d'activitats i explorar el sector infantil fins a acabar convertint-se en un referent del llibre-joc o del llibre-objecte. El que us deia, una trajectòria ben particular. L'origen de Símbol Editors, tot i que fa 25 anys de l'edició del seu primer llibre, es remunta a fa gairebé 60 anys. Va ser el 1964, quan la generació anterior va veure frustrada la possibilitat d'editar Símbol, una revista de ciència en català. Però de la marca se'n va mantenir el registre i al cap de 35 anys es va recuperar. 200 títols després, l'ambició de Símbol Editors és la mateixa: oferir continguts de qualitat en català als lectors dels Països Catalans.